Aire Europa patrocina els esports. Molt bon vespre. De festa en festa és el que fan els aficionats del Real Mallorca. I és que no aturen. L'equip mallorquinista va tornar a guanyar. El Real Mallorca ja li treu 13 punts en el segon classificat, 14 en el tercer i 16 en el quart. Amb una paraula, que quasi 8.000 espectadors, la millor entrada que ha tingut fins ara a l'estadi de Son Mos per veure la visita del Elx. I el Mallorca li va guanyar per 2-0. I és que el Mallorca no atura. El Mallorca de Vicente Moreno és una màquina de sumar i de guanyar partits a segona B. A la jornada d'aquest passat diumenge aconseguia una nova victòria còmoda davant un Elx que va ser inferior durant gran part del partit. El conjunt mallorquinista, després d'una primera part sense gaire ritme i amb poques arribades per part dels equips, l'opció més clara va ser un llançament de falta per part de Monilla, va sentenciar el segon temps amb gol de Lago Júnior i d'Ale López. El primer arribaria amb un clar penal sobre Addon, que més suposava l'expulsió clara del lateral dels de l'Elx. El davanter controlava dins l'àrea i de forma clara era trebat. Lago Júnior llançava la pena màxima i batia a José Juan. El segon gol i la sentència arribaria 10 minuts més tard. Centrada per banda esquerra de Bonilla, i Ale López, aprofitant l'errada defensiva, controlava dins l'àrea i superava el porter visitant. El Mallorca controlava el partit durant tota la segona meitat i podia ampliar l'avantatge amb més arribades. En definitiva, el conjunt de Vicente Moreno s'ha proclamat campió d'hivern a falta de 4 partits per acabar la primera volta, amb 13 punts d'avantatge damunt del segon, i igual el rècord de punts de la Cultural Leonesa en 39 punts en 15 jornades disputades. Ja ho deia, és que els aficionats del Mallorca van de festa. Victòria del Mallorca, líders, la gent disfruta. I un Vicente Moreno que parlava de la proclamació simbòlic de que el Real Mallorca és campió d'hivern. El còmput general del partit jo crec que han sigut algo millors i és el que al final ha de cantar la balança a favor nostre. No és fàcil el que estan fent, no és fàcil. Després veus equips com el mateix Elx, no? Que no hi ha tanta diferència entre un equip i altre en ningun aspecte. No? I n'hi ha una diferència en quant a puntuació que vol dir que els nostres jugadors estan fent les coses extremadament bé, o sigui, fora de lo comú. No? I, evidentment, el treball dels jugadors és el més important, és el que va decantar la balança a favor o en contra. El dia que els entrenadors pensem que tenim tanta incidència com per a... Bueno, i ara la pregunta que molta gent se fa, és una enquesta que vostès podran veure a partir de les 9:30 de la nostra edició de Fora de Joc, és si el Real Mallorca, després del bon resultat de la victòria del gol que marca, s'ha de reforçar en el mercat d'hivern. Què diu el tècnic? Avui hem estat demanant a l'afició si consideraven que era necessari fer qualque fitxatge més en el mercat d'hivern o consideraven que era millor deixar-ho com està. Vostè què opina? Bueno, en principi encara queda temps per a aquest plaç. No ens ha ocupat massa a dia d'avui el pensar què anem a fer, no? si se va incorporar algun jugador o no. Al final també dependrà del que passa en aquestes 4 setmanes. No? Poden haver lesions, poden haver algun jugador que preferisca sortir, però bueno, a dia d'avui estem contents en el que tenim, no hem fet ningú plantejament. I el que està clar és que el club al final es maneja, treballa a la sombra i busca sempre opcions, independentment de que se faci alguna cosa o no, o vulguem fer o no. Entonces, de moment estem contents. I també la preocupació, la pregunta que m'ho fan tots. Se relaxarà el Real Mallorca? Jo ho he dit abans, 13 en el segon, 14 en el tercer, 16 en el quart. Se relaxarà l'equip Vicente Moreno? Té por que els jugadors es puguin relaxar una mica? No, en absolut. En absolut. Jo crec que estem parlant molt, no?, de si estem preparats per a perdre o si anem a fluixar perquè l'equip està guanyant. Jo crec que un equip no està preparat ni treballem per preparar-lo per a perdre. Tot el contrari, intentem preparar l'equip per a guanyar. No? I, entonces, jo crec que estem aconseguint victòries i els jugadors és el que volen. Entonces, no crec que
vaig anar a voler canviar les victòries per derrotes en absolut, així que vam, estem tranquils, que sé que suors no van a fluixar en absolut. Bueno, a manca de 10 minuts per les 9 del vespre, de la Morena, tècnic del Baleares, encara és entrenador del Baleares. Dilluns i dimarts tenen vacances. S'ha reunit el propietari i el director esportiu. Què han decidit? No ho sabem. El Baleares va tornar a empatar. El Baleares està en una situació greu, preocupant. De la Morena, pràcticament després del partit, se va despedir. Ell s'ha despedit, però no l'han despedit. Ho entenen? No, però no veureu el que diu. Quien nos haya visto hoy, pues desde luego no es un equipo roto, ni es un equipo que no sepa lo que juega, ni es un equipo que no sabe o no crea ocasiones. O que tenemos que salir, pues por daros las gracias a todos por habernos aguantado durante estos meses. Y nada, ya nos veremos a la próxima. Y si tenemos que seguir, pues nos vemos la próxima semana, ya está. Es que hay que afrontarlo como es naturalidad. No, realmente no sabemos nada, de verdad. Entonces, bueno, pues ya que me estoy poniendo un micrófono delante, pues me despido de la... Si me toca despedirme, pues de la afición, de la dirección deportiva, del presidente sobre todo y del director deportivo, que son los que más han apostado por nosotros. Por lo visto, vamos, por supuesto, de los jugadores que han dejado hasta el último minuto del último partido y con la situación que estábamos 100%. Y si se da esa decisión, pues desearle suerte al equipo, al Baleares, para que logre sus objetivos y a muerte con ellos, aunque no estemos nosotros presentes. Bueno, ja on estàs, s'ha despedit i veurem el que passa. Haurà o no haurà canvi? Sembla que tornarà a seure el proper diumenge. Se'n recorda vostre de Josico, el que era tècnic del Baleares? Pues bé, és el nou entrenador del Elx. Deixem el futbol i anem a parlar del bàsquet. A la fi, el Iberostar Palma ha aconseguit aquest cap de setmana una victòria important. Necessitava aquesta victòria important i la va aconseguir dins la pista del Victòria. El resultat va ser de 85-88. Recordin vostès que el Iberostar Palma enguany les coses no li agraden bé perquè fins i tot ha aconseguit 5 derrotes consecutives i això, com vostès se poden imaginar, fa mal. Si tenim l'alegria de l'Iberostar Palma, ara mos n'anirem a la part negativa. Una part negativa que, en part, és sorpresa, perquè ningú se podia esperar que l'equip de futbol sala, com vos mostres a les imatges, el Palma Futsal, anava a Segòvia. De guanyar, hauria quedat segur tercer a la classificació, però va perdre per un resultat de 5-2. Davant l'equip de Segòvia. I el Palma Futsal, de confirmar la tercera plaça, passa a ocupar el cinquè lloc de la classificació amb 20 punts. No roden bé les coses per ara en l'equip del Palma Futsal. Bueno, què ens apareix vostres si ara retornem un poc enrere i passam a la classificació de la segona divisió, que no l'havien donat, com havia quedat la classificació de la segona divisió B del futbol espanyol. Anem a veure com ha quedat aquesta classificació de la segona divisió B del futbol espanyol, perquè mos interessa, per veure com està la situació. El Real Mallorca amb 39 punts, líder indiscutible, Villarreal 26, Elx 25, Hércules 23. Aquests equips són els que promocionen. El Cornellà, segon tiro, on tenen 23. El Sabadell, Badalona, Alcoyano amb 21, girant pàgina. Ens trobarem després també el Lleida 21, Mestalla 20, Ebro de 8, Formentera de 8, el Baleares està en 17 punts, ha sortit fora de la zona de promoció pel descens, Peralada 16, Llagostera 13, Olot 10, Penya Esportiva Sant Eulari, que no aixequés cap en 10, i el Deportivo Aragón, que tanca la classificació només en 7 punts. I això és tot. Recordin que a les 9:30 tornem. Edició de Fora de Joc. Per cert, avui el convidat serà el Bala de Palma, Toni Noguera. Tema Mallorca, tema Baleares, com estan aquestes relacions i més tema. No se perdin. Ens esperam. Adéu-siau, bona nit. Bienvenido a bordo. Déjate llevar por la compañía española con la que vuelan cada año más de 10 millones de pasajeros a más de 50 destinos en todo el mundo. Disfruta de la unión entre tecnología y confort que ofrecemos en nuestra renovada flota de aviones. Nos gustará verte pronto. Muy pronto. Air Europa. Cada detalle cuenta.